pinzell, guants i un bloc de notes perquè em quedi. I un kit de detectiu no es veu cada dia. I ara què farem? Que què farem? El que sempre he volgut fer, investigar casos enigmàtics. No hi ha criminal si tu fas la llei, ens vas enredar, llei. Ens vas enredar, gent, i això ens ho pagaràs. Érem tres germans, raons, ben escanyorits. Un era el més gran, dos van ser bessons, tots tres malparits. No està bé robar diners, dir mentides no està bé, barallar-se no està bé i burlar-se d'altres nens no està bé. Jo m'assec el sac, m'assec on soc i el suco amb suc. A mi sí que res li fa. Si fa sol o si no... No puc parlar així, no s'ho em passaran. Què faig? Anem a començar el judici al poble contra Silas Phelps. El senyor Phelps se l'acusa d'haver assassinat el senyor Júpiter Dangler. Tots dos som un equip, oi que sí, Hack? Esclar que sí. Som un equip imparable. Som